Hola, bon dia i bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'això. Dels hipopòtams de la ciutat de Terrassa. Pels més jovenets, no us heu preguntat mai per què hi ha aquests hipopòtams al mig del parc de Vallparadís? Té un sentit, té una lògica. I és perquè a Terrassa fa molt i molt de temps, però molt i molt de temps, van haver-hi hipopòtams. Us ho explico. Arrel d'una exposició de Museus de Terrassa del 2003 que es titulava Terrassa fa un milió d'anys, es van mostrar les diferents troballes, restes de fòssils, que havien anat apareixent en diferents jaciments arqueològics de la ciutat de Terrassa. Entre d'altres, els diferents fòssils d'animals i entre aquests hi havia els hipopòtams. Aquests dos hipopòtams que es van col·locar enmig de Vallparadís, just en els peus del castell, estaven, com estan ara, col·locats, d'acord? Però hi havia en el terra tot de petjades grogues, les petjades dels hipopòtams, que t'anaven portant allò de mica en mica, pujant les escales de fusta, creuant el pont del castell, dirigint-te cap a la sala del Tinellet, que era on estava aquesta exposició temporal de Terrassa feia un milió d'anys. Entre altres coses, el que estaven mostrant eren part d'aquelles troballes d'un dels jaciments més importants de la ciutat, que era Cal Guardiola. Us poso una mica en context. En el 1997, Mútua de Terrassa comença a construir un edifici annexa, vale, a la part de dalt darrere, i just en aquell moment, Museus de Terrassa rep una trucada anònima on els informa que en aquests treballs d'aquest edifici s'estan començant a trobar coses i restes molt interessants que cal anar a investigar. I efectivament, es comencen a trobar infinitat de fòssils. Durant 6 mesos va poder fer aquests treballs arqueològics, van treballar més de 30 científics i troben de tot. Entre altres coses, ja és el que més es centraven, eren en els fòssils. La paleontologia, el que estudia, són aquests fòssils, vale? I us ensenyaré un parell d'exemples que, curiosament, tinc a casa, vale? Ja sigui d'origen animal, com també d'origen vegetal, d'acord? Que gràcies a aquests fòssils poden saber, o podem estudiar i aprendre, com era tant la flora com la fauna de fa tant i tant de temps i com seria el seu medi natural per fer-nos una idea de com era el paisatge que, bueno, tan diferent respecte al que tenim nosaltres ara. Doncs bé, es troba de tot. I dintre d'aquesta fauna tenim restes i fòssils d'hipopòtams, sí, hipopòtams, i d'elefants, i de hienes, i de ratolins, i de petits primats, de tot. I a nivell de vegetació, doncs també tot tipus de flora. Ja aquest jaciment o aquestes restes de fòssils no va ser tampoc una sorpresa, perquè ja en el 1893 va haver-hi un senyor bastant inconegut que era Domènec Palet i Barba, que era un advocat, arqueòleg i prohom de Terrassa, que ell ja va començar a fer petits treballs així d'anar excavant al voltant de la Riera de Vallparadís i ell ja va dir que aquí havien hagut hipopòtams. Penseu, doncs, això, que el que eren els continents no tenen la forma ni les distàncies que tenen actualment, sinó que estaven tots així com a tapaïts. Es va començar a datar que totes aquestes troballes, aquests fòssils, serien sobre el 800.000, allò, cap endarrere. Una mica una data semblant a un altre jaciment de Burgos, també molt conegut, que és Altapuerca. Una de les diferències que hi ha entre un jaciment i l'altre és que aquí, en els de Terrassa, el que no s'han trobat han sigut restes humanes. No hi ha fòssils humans. Tots són animals i vegetals. Per això, dintre de tots aquests treballs, es va creure que tot aquest entorn serien més aviat uns grans aiguamolls i que aquests animals podrien venir a beure aigua i alimentar-se. I com a molt, i per restes de fragments de sílex o que en aquests ossos fossilitzats dels animals es veuen així com raspades, que segurament podrien venir persones, vale, molt primitives, a caçar i recuperar aquests aliments. I per això fins i tot es trobaven aquestes restes, no? Que els havien caçat, els havien tallat i se'ls havien endut. Van haver-hi després altres exposicions i altres treballs en altres jaciments arqueològics. Arrel també de l'ampliació dels ferrocarrils, doncs es va treballar en el 2005 per tota la zona, seria zona universitària, doncs allí també hi van començar a trobar més coses. Però bé, jo em centro sobretot en aquest origen dels hipopòtams. Com eren els hipopòtams? No eren com els que tenim ara. Tenien, per exemple, unes òrbites molt més grans, així com els periscopis de submarins, allò, per quan estaven dintre de l'aigua, per poder veure molt millor. Tenien el musell, aquell hocico,
així molt més allargat, i tenien tota l'estructura, així del coll, molt més desenvolupada, doncs, per poder allò, moure's i fer uns girs doncs, molt més exagerats que no pal alt, que ara. I sobretot, aquesta dentadura amb aquests incisius, això continuava igual, vale? Eren animals, doncs això, caçadors i que es podien defensar d'altres bèsties. I res, aquesta és l'explicació de per què tenim aquests hipopòtams a la ciutat de Terrassa. Fixeu-vos bé la propera vegada que puguem anar i sortir, que a part d'aquestes dues figures, si creuem tot el pont que l'envolta, arribarem just al terra on hi ha com uns ossos. Doncs això també és part d'aquesta exposició perquè serien els ossos fossilitzats de l'hipopòtam. Doncs vinga, fins la propera. Adéu!